L'arquitectura de l'Exposició Universal de l'any 1929 és una arquitectura eclèctica. Què vol dir això? Què és l'eclecticisme? És una barreja d'estils històrics. Fixeu-vos-hi, per exemple, en les 4 columnes que volien rememorar les 4 barres. Són 4 columnes jòniques, classicistes. De fet, estem en ple, diguéssim, noucentisme encara, que el que fa el noucentisme és un retorn al classicisme. Però jo parlo de l'eclecticisme. L'eclecticisme és barreja d'estils. Fixeu-vos-hi, per exemple, en aquesta cúpula. És una cúpula que recorda la cúpula de Miquel Àngel al Vaticà. Per exemple, fixeu-vos en les fonts. Recorden les fonts del segle XVII i del XVIII dels palaus barrocs. Estem en una barreja d'estils de la història. Cúpula renaixentista, escalinata barroca, columnes jòniques. D'això se'n diu eclecticisme. I és característic de tota aquesta zona que va urbanitzar Puig i Cadafalch. En fort contrast amb això hi havia el pavelló Mies van der Rohe, que trencava amb aquest decorativisme, amb aquest historicisme, amb aquesta narració, amb aquesta jerarquia, no? Fixeu-vos, una cúpula, una escalinata, i presentava quelcom molt senzill de less is more. Però això ja ho veurem més a les meves càpsules. Fins ara, bon cap de setmana.